Hola a tots i benvinguts a una nova edició del Motorsport Catalan Show amb Arnau Vinyals Vinyi. Com sempre, ja sabeu, la filosofia és reflexió. Però avui vull donar una mica de notícies aquest cap de setmana bastant interessant pel motorsport català. Hem tingut la victòria de Pedro Hilbrand al karting internacional, a les WSK Supermasters a Franja Corta, esdeveniment en què personalment vaig anar jo. En la categoria KZ2 va vèncer. També hem tingut Oriol Oliver i Adrià Moner fent molt bona feina a Bellpuig pel Campionat d'Espanya, aconseguint la primera i la segona posició, i a més hem tingut el Marc Fernández, campió de Super Enduro Júnior. Està clar que hi ha una base i aquests són els nominats a pilot català del cap de setmana. Però realment hauríem d'estar parlant de molta més gent, ja ho sabeu. Avui anem a fer una mica de reflexió de Pedro Hilbrand, en aquest cas. Pedro Hilbrand el conec jo, de fet vam compartir el mateix vol de tornada i de fet el vaig conèixer en un vol, jo, el Pedro Hilbrand. És el gran oblidat del motorsport català, probablement. És multicampió d'Europa, campió del món de karting el 2016, sempre està lluitant pels mundials. L'any passat ho va tenir a tocar i el va perdre pel que fos. Campió de l'Scusa Supernats, el mundial que es fa a Las Vegas i que tants pilots famosos de Fórmula 1 han competit, com Michael Schumacher, Pérez, Verstappen, entre d'altres. Però clar, Pedro Hilbrand mai ha tingut l'oportunitat de pujar en Fórmula 4 o, per la seva edat, Fórmula Renault. Pensat que té 28 anys, per tant, té la mateixa edat que Esteban Ocon o Pierre Gasly. I ell es va haver de quedar al karting. Per què? Perquè no tenia prou finançament. I això és així. La realitat és que hi ha gent com Àlex Palou, que té un any menys que ell, que sí ha tingut l'oportunitat, o que sí van trobar algú que creies en ell i que li donés aquesta oportunitat per començar. Però no tothom la té. I Pedro Hilbrand, al igual que el valencià Rubén Moya, doncs estan explorant la possibilitat de convertir-se, van començar a explorar la possibilitat de fer-se pilot professional de karting, és a dir, que no paguen per córrer, que van a per resultats, que són pilots de fàbrica i que, per tant, fan la feina per la fàbrica i fan el màxim per aconseguir ells guanyar i que els seus pilots millorin, guanyin i que l'equip tècnic del material doncs sigui cada vegada millor. I això és el que fan. Aquesta és la labor que té Pedro Hilbrand en aquesta competició, en aquest món del karting, i això és el que el fa ser un dels millors del món. Però, de nou, mundialment no. Està clar que en el karting, en el món del karting, és reconegut la seva labor. Pensé que ja fa 15 anys que està en aquest món, guanyant carreres, Però hem de dir que ostres, mai ningú l'ha anat a buscar, mai ningú li ha volgut fer una entrevista sèria. No l'hem vist a l'Hormiguero, per exemple. Estaria bé, no? Evidentment no és Jorge Martín, però no deixa de ser espanyol, no? Pedro Hilbrand, de Blanes. Aleshores, ens omplim la boca, ja ho sabeu, a la cantera, sobretot a motos, però la cantera és castellana, La cantera és castellana, ja. Ens han eliminat completament. I Pedro Hilbrand, que és dels pocs que tenim, doncs ens oblidem d'ell. No dic que li haguem de donar una oportunitat econòmica, perquè jo crec que ell ja ha trobat el seu leitmotiv de vida, que és el karting, que és guanyar-se la vida d'això, i de fet ho fa molt bé, sinó que simplement li hem de donar un reconeixement. Això és el que toca, donar-li un reconeixement. Doncs en forma d'entrevista, en forma d'aquest podcast que arribarà qui arribi, i quan m'escolti, que m'escolti. Si voleu investigar més a Pedro Hilbrand,
i investigueu. Segurament molts de vosaltres no teníeu ni idea de qui és. Doncs això és el que es tracta, de reconèixer la gent. Perquè si no els comencem a reconèixer, doncs els pilots del futur, que encara no són ni pilots, no sabran en qui emmirallar-se. Està clar que Pedro Hilbrand és un pilot en qui emmirallar-se per tots els que vulguin començar a escalar com a pilot de karting. O com a pilot de karting professional, o començar el karting. Parlem també de Bellpuig, no? Seu mítica aquí a Catalunya, que tenim un supercircuit, i la veritat és que sempre tenim l'Adrià Moner allà a punt. L'Adrià Moner també fa anys que està allà, dale que te pego. I no he vist gaire reconeixement a nivell nacional. No va a l'entrevista esportiva del programa 11 de TV3, no ho sé, és que estem tot el dia pensant en futbol i estem deixant morir el nostre motoresport. Aquesta gent treballa, estudia i competeix. Són uns superherois. I aconseguir fer el podi el cap de setmana i que l'endemà hagis d'anar a treballar o a estudiar, a part d'entrenar físicament i entrenar amb la moto, i que tot, o gairebé tot, s'ho paguen ells, és que és de superheroi. És de superheroi. És el que dèiem fa en l'últim podcast. Els diners donen l'oportunitat, però la disciplina i la constància també. Preguntem-nos entre tots, escolta, anem a donar a conèixer aquesta gent, i és meravellosa. Doncs en fi, sempre costa veure'ls. La veritat és que la gent, jo no crec que sàpiga prou qui és Adrià Moner, la veritat. No crec que ho sàpiga. I després, i jo aquí també he fallat, en Ramon Godino, que s'ha proclamat campió de Superenduro Youth. Ostres, doncs jo el tenia, no sabia qui era tampoc. Anem a investigar qui és. Per què no el coneix ni el motoresport català, aquest noi? Què s'està fent? Perquè estiguem així, que ni el cap d'un dels mitjans de comunicació específics de motoresport de Catalunya el conegui. Algo estem fent malament entre tots. Evidentment, les federacions no vull dir res sobre el seu plan comunicatiu perquè no en tenen. Però hem de fer alguna cosa per impulsar les carreres d'aquests pilots. I aquests pilots, alhora, segueixen treballant, segueixen esforçant-se, però és que al final sempre falla una cosa, el reconeixement. El que et coneguin. I en Pedro Hilbrand és un mega crack, però mai li han reconegut res o mai s'ha promocionat prou. Perquè sí, pots tenir Facebooks, Instagrams, Twitters, però si no es fa bé la feina, si només es fa perquè es fa, no dic que ho hagi fet malament, Pedro Hilbrand. Li ha anat bé per convertir-se en pilot professional de karting. Però potser per anar més enlluny, no ho sé. Vull dir que al final, com a pilot, encara que tinguis disciplina, encara que estiguis constant, que vagis a treballar com els pilots d'enduro i de motocross, que vagis a estudiar, que entrenis, però sempre et falta aquesta part de promoció que si l'has de fer tu mateix és complicat, perquè ve que quan volen millorar en la moto, doncs sempre tens un coach o algú que en sap més o algun preparador físic, i en aquest punt tan important per impulsar les curses, igual que és important doncs a vegades tenir un mànager, és el que més s'oblida dels pilots. I per aconseguir el reconeixement, primer t'has de reconèixer tu mateix i ser capaç de dir què has aconseguit i mostrar-ho. I no es tracta de ser un xulo, sinó de dir, d'alçar la veu i dir, jo sóc aquest home, jo sóc aquesta dona que ha aconseguit això i això. Però si no ho promocionem, si no anem a buscar l'oportunitat, és difícil. Jo mireu, ara jo m'estic aficionat al futbol americà i de cop et surt un jugador del no res que no és professional però ja té 250.000 seguidors. Doncs aquest noi va aconseguir una oportunitat, una beca esportiva.
ostres, es tracta de treballar aquest aspecte també, el reconeixement com a pilot. En fi, pensem-hi, això, potser aquest podcast avui va més adreçat als pilots, però com a seguidors, com a fans, també hem de pensar en això i donar suport a tota aquesta gent, no només guanyar el Dakar, sinó cada dia, cada setmana. És no només anar a veure les curses, sinó és aficionar-se a un d'ells i recolzar-los. Perquè si recolzem a un d'ells i els ajudem a promocionar-se a ells mateixos, això inspirarà a altres pilots que apagreguin, a altres pilots que també es vulguin promocionar ells mateixos. I, per tant, l'ecosistema català de motoresport arribarà més lluny. Això es tracta d'ajudar-se els uns als altres entre pilots i d'anar més enllà els uns als altres entre pilots. No només a pista, que ja ho fan, o al gimnàs, o a la vida, estudiant i treballant, sinó també en la comunicació. És molt important que ho tinguem tots en compte i que entre tots, i els pilots els primers i els seus entorns, vegin lo important que és això i les oportunitats que poden aconseguir. En fi, nois, estem de celebració amb aquests 4 podis aquesta setmana, 2 victòries, o 2 podis, 2 victòries, digueu com vulgueu, però no n'hi ha prou. El kàrting català hi havia molts més pilots competint, i aquesta setmana només hi havia Pedro Hilbrand i Genís Cívico, 2 pilots entre 415. Anem malament, anem justos. I a l'enduro i motocross, que no arriba tanta gent, entre tots, o entre ells, han d'aconseguir que arribi a més gent. Està clar que no hi ha el Liberty Media allà, però s'ha de buscar el camí i s'ha de buscar aquestes cooperacions entre tots i el anar més enllà entre tots els pilots i totes les parts, federacions, equips. Això no és un gasto i prou, la comunicació del pilot o de l'equip. És per millorar el nostre esport, és per anar més enllà, és perquè apareguin més pilots, és per aconseguir més pilots. Mireu, nosaltres portem un equip de kàrting i aquesta setmana em va assegurar el jefe d'equip que gràcies al treball de social media va aconseguir 2 pilots nous. Doncs ostres, estic content perquè no és un reconeixement cap a la meva persona, sinó és un reconeixement cap a la seva feina, perquè jo només he mostrat la seva feina i com es fa i els resultats. Però si no dius res, encara que siguis el millor, encara que guanyis, ningú sap res a tu. Si ets el teu més disciplinat del món, si no ho ensenyes, ningú sap res a tu. Tu has de mostrar-te com a pilot els teus valors, el teu dia a dia, els teus resultats. I això t'aconseguirà més oportunitats. Hem d'aprofitar les eines que hi ha avui en dia per fer créixer aquest esport. I no només com a esport, sinó, repeteixo, com a equips, com a campionats, com a pilots, com a tots. En fi, nois, penseu vosaltres mateixos, si voleu deixar-me als comentaris, què esteu fent vosaltres per promocionar el motoresport català? Què creieu que han de fer més els pilots? O, ostres, un pilot que pugueu conèixer, encara que sigui amateur, ajudeu-lo, envieu-li aquest podcast, que pugui reflexionar sobre això. Vinga, som-hi. Molts ànims a tots i gràcies a tots els seguidors per escoltar aquestes reflexions i sobretot per donar suport als pilots catalans menys coneguts. Ens veiem a la propera.